avui d'estar aquí a Cala Ratllada, en aquesta Fira de la Llampuga. La veritat és que he quedat molt gratament sorprès per fet de la quantitat de plats i per la implicació ciutadana que hi ha hagut i del món empresarial de tot la restauració. La veritat que han estat molt creatius en els plats, són capaços de treure de la Llampuga. Ja són moltes, després de tant d'anys, de la Fira de la Llampuga, les receptes que després cadascú pot fer que seva, si bé és vera que moltes estan tan elaborades que difícilment una persona poc entrenada és capaç de desenvolupar. Jo crec que és una bona ocasió per conèixer un producte tan típic com la Llampuga i de poder-lo degustar amb moltes de les varietats que molt pocs coneixen. Però t'ho diré que enguany aquests canvis són bastant, diguem, importants i significatius, i ara ens falta la prova final, que és bona candida. Esperant que ve, si no, per la que tornarà a canviar el tot, però crec que són uns canvis positius. En principi hi ha molta més participació, que era el primer objectiu, que amb aquests canvis era. I bueno, veurem sobre els pastos de la gent, que serà bona, estic segur. La temporada de Llampuga no ha estat de servidor, ha estat una temporada fluixa, però això passa de tant en tant. En fi, ha costat un poc més de pena recollir el material necessari per pesar massa, ja van molt de quilos, però bueno, s'ha aconseguit. L'únic que fa és que te posa un poc més nerviós i que la pagues un poc més cara. Com vulguis. Bueno, crec que actual la Fira d'enguany crec que tindrà molt d'èxit. Veig que hi ha una diferència molt grossa respecte als altres anys. La gent està més animada, restaurants i hotels estan més animats, i crec que això demostra que la gent té ganes de fer coses noves, i sobretot la Llampuga, que és el canvi de fi, és la reina d'aquesta fira. Crec que bueno, nosaltres des de la conselleria sempre donem i sempre donarem precisament aquest tipus d'iniciatives, i sobretot s'ha d'agrair és la col·laboració tant dels àmbits privats com semipúblics, i sobretot a la confraria de pescadors de Cala Ratllada, en s'impetu i ses ganes de poder seguir amb aquesta fira que fa 12 anys. Els temps ajudi, per ara va molt bé, i bé, queda, no sé si són un minut per obrir porta, i a partir d'ara ja veurem que hi ha gent que espera. El menjar l'hem tastat i està superbo, és a dir, tots, és a dir, no hi ha un que destaqui més que un altre, estan molt bons tots. I l'únic que puc dir és que de cara a divendres va ser tot un èxit, estem molt contents, ahir també va anar tot molt bé, i ara vull esperar. Incertidumbre. Bueno, la mostra de la Llampuga enguany ha tornat a tenir com un reapunt, un realce, suposadament bé tot per la facilitat que ha per part de l'Ajuntament d'assumir el cost de les carpes. Això fa que els restaurants s'hagin tornat animat, que és molt important que els restaurants del poble participin a una mostra de Llampuga, molt més important que hi puguin anar, per exemple, als hotels. No? Esperem que això tingui una bona continuïtat, que el futur sigui millor que els darrers anys, que és una mica decepcionant, i que la qualitat dels plats que avui hi ha, la qualitat de les receptes, són molt bones i estan d'anar de bona a tots els cuiners per l'esforç que han fet de la comunitat de plats.